3, 2, 1, fire! Cridem, cridem, cridem amb gallardia, la terra envairem un dia. Cridarem plegats i un migdia surts amb paraigua i no plou però surt el sol. Atents! Au, tothom a menjar! Ai senyor, no he cuit l'arròs, quin error més gros! I m'enganxo els dits amb la porta tot sovint. Agafa el tren i va cap a l'altra banda, esclar. Quan res ens paga un sopar a tots, molt car em va parar, surt més barat quan l'hem comprat. Cridem, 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 cridem amb força. Cridem que la victòria és nostra. Cridarem ben fort quan de sobte sona el telèfon i és un fax a Westperon. S'ha acabat l'era Heisei, l'era Keroro entra en acció. Es compreu l'habitació quadrada en rodó. Pedaletes i tots són flors suors neguits, de pasta de les dents de maduixa, això sí. Keron és el millor de l'univers. Et diuen que ets a 5 minuts d'un lloc i en són més de 20. Ara sí que hem acabat, soldats, a descansar.